amics, avui farem slime de la Frozen. Hi ha tres tipus de slimes. Un sense purpurina, un amb purpurina i un altre amb màxim de purpurina. Uala. Vinga, anem a obrir. A veure, opa! Anem a obrir això. Ara obrirem l'slime. No necessito fila. Ok. És fàcil. Són com bosses que ve a l'slime. Ah, vale, és per fer diferents tipus de slime, no? Vale. Sí, són totes les bosses de l'slime. Les culleres per remenar. Ara començarem. Si mirem les instruccions, potser... Ah, sí, en sèrio. On són? Oh! Poso això? Sí, Vale. explica ara. Què vas a posar? La purpurina. Vale, tota? Sí. I cuidado a dintre, que no caigui, que no caigui. I de quin tipus de slime farem? Què li Els passava a que aquest? veien en la fusta. Ah, vinga, va. Pues cap endins. M'ha caigut una miqueta fora. Bueno, després una tallem. Vinga. Ja. Ara què? Ah, no sé si la purpurina era després de l'aigua, però bueno, no passa res. Tira l'aigua, va. Tiro En compte. No, emples el got. un plot. El got. Sí. L'aigua està templada, eh? I ara... No, ja llegir les instruccions. Ara... Tapa. Posa la tapa i agita. Poso la tapa i així, Posa la però tapa. espero que segueixi això. No ho sé, primer posa la tapa. Faci clec, eh? Que faci clec o la tenim. Ja ha fet un clec. Vale, ara, cuidado, Romena. Ui. Ara deixa'l reposar 15 minuts. Ara l'hem de deixar 15 minuts. Si vols cantar una cançó de mentre esperem? Tengo un bigotín, tengo un bigotín. Després dels 15 minuts hem d'amassar-la. Vinga, va, doncs som-hi. És un slime molt escarós. És un slime. Però que escarós. És com no s'ha de fer l'exlime, però si t'hi agrada, dona'm un like i subscriure's al meu canal. Que Fàstic. asco.